La grip continua en fase d'epidèmia al territori. L'Hospital Sant Joan de Reus ja ha assolit el màxim d'ingressos per aquest virus i el CAP Sant Pere està col·lapsat. El Camp de Tarragona és la demarcació amb més casos a Catalunya. Els Mossos d'Esquadra tenen 15 persones a la capital del Baix Camp i de l'Alt Camp en un operatiu contra el tràfic de drogues, concretament de cocaïna i heroïna. La investigació l'ha dut a terme al jutjat de Valls. Reus es queda sense la històrica fleca Guader. Durant tot el matí, la botiga ha obert un piscolabi a la seva clientela per donar l'últim adeu a l'establiment. Portava prop de més de mig segle servint dolços a la ciutat. Carles Puigdemont presenta el seu llibre La crisi catalana al Centre de Lectura de Reus a través d'una videoconferència. Des de Waterloo assegura que el judici del procés català serà contra tot el país. Bona nit i benvinguts al Notícies. El Camp de Tarragona és a hores d'ara el punt de Catalunya amb més incidència de la grip. Els experts situen l'epidèmia en 277 casos per cada 100.000 habitants. Així reconeix des de l'Hospital Sant Joan de Reus. De fet, els centres d'atenció primària comencen a veure com les llistes d'espera es col·lapsen. Sales d'espera d'urgències plenes i molt de moviment als passadissos. L'Hospital Universitari Sant Joan de Reus segueix saturat arran de l'arribada de la grip, que va començar la seva fase epidèmica a Catalunya fa 15 dies. A hores d'ara, Tarragona és la demarcació amb més casos de grip a Catalunya, amb unes xifres que se situen prop del llindar màxim de previsió d'afectacions. A dia d'avui, els números de Lleida i Tarragona despunten una miqueta més respecte a Girona, Barcelona. A nivell hospitalari, estem ara amb el número màxim d'ingressos que solem fer cada any. El repunt màxim de grips l'estem preveient entre aquesta setmana i la que ve. A partir de 100 grips que detectem per cada 100.000 habitants, considerem que estem en epidèmia. Aquesta setmana estem a les 277. I a Catalunya podem repuntar fins a les 350 grips. La situació de les sales d'espera plenes també es trasllada al Centre d'Urgències d'Atenció Primària del CAP Sant Pere, que va començar a assumir les visites per casos de grip per no sobresaturar l'Hospital Sant Joan i també ha quedat col·lapsat. El CAP s'ha passat de 50 o 60 visites diàries, que era lo normal, a 200, i els caps de setmana es poden arribar a 400 visites. És una situació de caos. A les 3 de la tarda les llistes ja estan plenes, ja no es pot apuntar ningú més. Jo per lo que veig és que passarem la grip i ja està. I l'any que ve s'hi tornarem a trobar. Perquè és que cada any ens trobem igual. Cada any ens trobem amb el col·lapse amb les llistes, sobrecarga del CUAP, i cada any ens trobem igual. El problema de saturació per la grip s'hi afegeix al canvi d'horari dels centres, que fa que els CAPs tanquin a les 8 del vespre i augmenti la saturació d'urgències passada aquesta hora. Pel que fa als infants, el grup més vulnerable per la grip, el servei de pediatria acostuma a no poder assumir més visites a partir de les 6 de la tarda, de manera que també se'ls deriva urgències. I com cada dimarts, volem fer una mirada cap al món de l'economia amb la nostra companya, Neus Bartola. Bona nit. Molt bona nit, Anna. Avui parlem de les petites i les mitjanes empreses. Concretament de l'evolució de les vendes de les pimes industrials durant aquest 2018. Com veiem en el següent gràfic, un 55% de les pimes catalanes han incrementat les seves vendes, mentre que un 21% les han reduït. Això suposa una diferència de 34 punts entre les pimes que han crescut i les que han baixat. Uns resultats que demostren una petita davallada de 10 punts respecte a l'any anterior. Un panorama perfectament aplicable a la nostra demarcació. Pel que fa a la destinació d'aquestes vendes, les pimes industrials catalanes destinen un 44% de la seva producció al mateix mercat català, un 25% a la resta d'Espanya, un 19% a la zona euro i un 12% a la resta del món. Malgrat que les pimes industrials són les que més exporten també aquí a la nostra demarcació, el president de Pimec Baix Camp, José María Caballero, destaca el gran augment que han tingut en els últims anys el sector agroalimentari. En estos momentos todavía es el industrial que está exportando, pero lo que está creciendo mucho es el agroalimentario. El agroalimentario está creciendo en el tema de exportación porque estamos haciendo otros productos, estamos haciéndolo de otra manera, están teniendo un marketing completamente diferente al que había. Ya no se vende como se vendían hace tiempo, que se vendía producto a granel, y actualmente pues está con un marketing completamente diferente. Está creciendo mucho. No obstant això, Neus, el sector agroalimentari no és l'únic que ha crescut, no?
Doncs no, José María Caballero assegura que tant a nivell català com de demarcació, com aquí mateix al Baix Camp, tots, absolutament tots els sectors han augmentat les seves vendes, ja que els paràmetres de qualitat i exigència són molt superiors. Han augmentado todas las empresas porque hay unos estándares, o se han implantado unos estándares de calidad en las empresas muy superior al que teníamos. O sea, el estándar de calidad que tienen hoy las empresas no es la fabricación y lo ponemos en un embalaje mal, no. Es una fabricación con un control de calidad y unos parámetros de calidad que cada día son, por parte de las empresas, más exigentes. Unes vendes, però que també han de lluitar amb el comerç digital, oi? Així és, Anna. No obstant, Caballero ens diu que la manera que té la petita i la mitjana empresa de competir amb aquesta venda per internet és professionalitzar els seus treballadors per oferir un millor servei de proximitat als clients. Para mejorar el tema de ventas y luchar contra estas, no luchar, intentar ser competitivo contra estas empresas, Amazon y demás, es profesionalizar el personal que trabaja en el comercio. Es que alguien te entre en tu comercio, en tu pyme, en tu esto, y tecnológicamente tú le puedas dar técnicamente una buena explicación del producto que le vas a vender. Porque en internet, en principio, no lo tienes. Doncs, Neus, ens quedem un dia més amb aquesta reflexió econòmica. Ens veiem la setmana que ve. Així és, fins i març. Que vagi bé, bona nit. I un apunt ara de successos, perquè els Mossos d'Esquadra han detingut a 15 persones en una operació antidroga que s'ha dut a terme aquest dimarts al matí a Reus i a Valls. Una actuació simultània dirigida pels jutjats de Valls que s'ha iniciat a 4:45 de la matinada i en el qual s'hi han practicat mitja dotzena d'entrades i registres. A Reus, l'operatiu s'ha centrat al número 28 de l'avinguda de Vidal i Barraquer i al número 1 del carrer de Benidorm. El gruix de l'operació, però, s'ha desenvolupat a la capital de l'Alt Camp. Tot plegat ha servit per decomissar 1.800 grams de cocaïna, 1.350 d'heroïna i 70.000 euros en efectiu. I canviem de qüestió perquè un altre establiment històric de la ciutat tanca definitivament. Es tracta de la Fleca Guadé, situada al barri Horts de Simó, que ha baixat la persiana amb més de mig segle de trajectòria. Amb aquesta es tanca l'última botiga amb llarga trajectòria d'aquest barri reusenc. Situada al carrer Aulèstia Pijuan, la Fleca OAD fa més de 50 anys que serveix pa darrere el taulell, un establiment que ha passat per dues generacions familiars, però que ara, per manca de relleu generacional, ha de tancar. L'establiment ho va agafar primer la meva sogra, amb la meva cunyada petita, i després quan ho vaig casar vaig vindre jo. O sigui, portem aquí uns 45 anys de saga familiar. I 45 anys aquí al barri, doncs, és com una família. Un t'explica una cosa, l'altre t'explica una altra, t'ajuden també a tirar el dia a dia, que a vegades te despertes que no estàs massa bé i aquí t'acompanya tothom i vas passant el dia distreta, ajudar els veïns, que són com una pinya i una família. La Fleca ha servit durant molts anys productes de pastisseria de qualitat d'altres establiments com la confiteria Padreny o Pa de Lleida. Tant per la clientela com per a la propietària, però el que fa especial aquesta botiga és la relació amb el barri. És un ambient de barri, d'amistat, de complicitat amb els clients, inclús a vegades els dic, això no és informació i turisme, perquè molts pregunten coses, on puc anar a fer això, on puc anar a fer allò? Perquè quan venim a comprar, s'arrepengem aquí, si hi ha gent, no d'això, i fem, doncs com estàs, com te trobes, una bona companyia, una amiga que se li pot explicar moltes coses, tot. I en els moments dolents també hi són. L'Angelina ens explica moltes anècdotes viscudes durant tots aquests anys al capdavant del negoci. El companyerisme amb els veïns i la complicitat amb els seus clients formen gran part de tots aquests records, però les seves vivències personals viscudes en aquesta petita botiga també. L'establiment està situat al barri Horts de Simó i amb el tancament d'aquest establiment es deixa un buit de comerç històric al barri. Primer la va obrir la meva mare, quan se va quedar viuda, i després, bueno, ara fa un d'anys, la meva cunyada, l'Angelina. I és com una institució, això d'aquí, del bar. I ara, si tanca l'Angelina, què quedarà aquí? Les botigues del barri, les botigues d'allò, desapareixeran totes. A vegades passa el carter, per exemple,
i alguna botiga que no sap què és o quin client l'envien cap aquí. Ves a preguntar allà, perquè allà fa més anys que estan aquí i sabran qui és i tot això. Però sí, jo crec que soc la botiga que fa més anys que soc aquí al barri, que he vist obrir, tancar, i bueno, jo he anat aguantant fins ara a la meva jubilació. La Fleca UAD se suma a altres establiments històrics que després d'una llarga trajectòria es retiren del teixit comercial de la ciutat. És el cas de la Ferreteria Romà, que va tancar a principis d'any, o de la Sastreria Caral, que ho farà properament. I no deixem la ciutat perquè la segona edició dels pressupostos participatius permetran fer realitat 13 projectes. Ahir es va tancar el període de votacions que, com ja vam avançar des de Canal Reus, s'ha saldat substancialment per sota de l'any passat, dels 8.400 vots del 2018 als 6.000 de l'edició d'enguany. Amb tot, des de l'Ajuntament asseguren que les propostes guanyadores escollides per la ciutadania es vinculen a temes de ciutat. La inclusió i les propostes adreçades al públic infantil han estat les més votades. Concretament, es duran a terme 4 grans projectes de fins a 150.000 euros de cost i 9 més de fins a 50.000. Els projectes guanyadors han estat les millores al parc de la plaça d'Antoni Correig i Massó i l'adaptació de les escoles Bressol amb elements per a infants amb diferents capacitats. I una de les coses que ha valorat molt la ciutadania eren les propostes en àmbit de ciutat. Si repassem aquest llistat de 13 propostes que ara acabem d'esmentar, veiem que n'hi ha forces que la seva afectació serà àmpliament sobre la ciutat, no només sobre un lloc en concret. I jo penso que ens hem de felicitar, perquè això significa que sovint les persones hem pensat en allò que ens pot afavorir a tothom, més enllà del que et pot afavorir a tu. I l'any 2019, a més de ser l'any Roseta Mauri, també serà l'any Pere Ganxet. El conegut personatge de ficció creat per Carme Bigorra, ara fa 60 anys, serà el protagonista de diverses xerrades divulgatives, treballs a les escoles i activitats interdisciplinàries. L'any acabarà amb un acte de cloenda al Teatre Bertrina, on es reconeixerà totes aquelles persones que han fet possible el recorregut d'en Peret Ganxet. Amb motiu dels 60 anys de la creació del personatge reusenc Peret Ganxet, la capital del Baix Camp dedica l'any a commemorar aquesta figura. Des del consistori s'han organitzat diverses activitats per tot tipus de públic, amb l'objectiu que la ciutadania s'identifiqui amb la figura d'en Peret Ganxet, un element identitari de la ciutat. I que les noves generacions tornin a referenciar-lo com un personatge que ens identifica i el que és molt important, que ens cohesiona. Perquè al final el Peret Ganxet l'únic que vol servir és per intentar generar a nivell local referents que permetin que la gent s'identifiqui amb la ciutat de Reus, en aquesta època de tanta globalitat. Reus comptarà al llarg de l'any amb dues xerrades divulgatives sobre aquesta figura. La seva creadora, Carme Bigorra, i el seu il·lustrador, Marc Díez, seran alguns dels encarregats de dur a terme les xerrades. Per altra banda, també es realitzaran treballs a les escoles pel públic més menut i la ciutat acollirà dues exposicions dedicades a en Peret Ganxet. La primera ja serà aquest dissabte, 2, la conferència inaugural, que el farà la catedràtica Maria Lluïsa Moró sobre la figura d'en Peret Ganxet com un personatge que no es fa gran, a pesar de tenir 60 anys, no es fa gran. I continuarem el dia 21 de febrer, en què el Javi Guix i el Josep Bages, precisament a la Fundació Privada Redis, ens explicaran tota aquesta gènesi d'en Peret Ganxet a partir de la revista Urbs. L'any commemoratiu finalitzarà amb un acte de cloenda al Teatre Bertrina, en el qual totes aquelles entitats i persones que han fet possible el recorregut d'en Peret Ganxet rebran un especial reconeixement. I seguim amb els homenatges, perquè la capital del Baix Camp ha descobert aquest migdia un bust en honor a un dels seus fills il·lustres més coneguts, l'egiptòleg Eduard Toda, una obra que sorgeix com a conclusió de la campanya popular iniciada el 2017 per l'Associació Cultural i Solidaritat, després que es declarés l'any 2016 com l'any Toda, un element escultòric creat i escanejat a partir d'un bust de fang de l'escultor Agustí Querol, que ha estat retocat pels artistes David Romero i Valentina Peralta abans d'acabar convertit finalment en bronze. L'obra ja es pot admirar a la façana de l'edifici del Museu de Reus, situat al Raval de Santa Anna. I ara és moment de fer una pausa per a la publicitat. Tornem de seguida amb més notícies. A la tornada gaudirem de la dansa amb el premi Beca Roseta Mauri, després que aquest certamen hagi omplert la ciutat durant 4 dies. Fins ara.
L'Ajuntament de Reus i la Fundació Cruyff han presentat un acord de col·laboració per a la construcció d'un nou camp de futbol. L'equipament estarà ubicat a Mas Iglesias i durà el nom del futbolista reusenc Sergi Roberto. Amb l'objectiu de fomentar la pràctica del futbol entre els joves, les obres per a la construcció d'un nou camp ja han començat. El Mas Iglesias és l'ubicació que acollirà aquest equipament destinat a focalitzar aquest esport al carrer. El projecte permetrà també dinamitzar aquest barri, aportant-li un nou espai esportiu. El que fem és promocionar l'esport per a fomentar aquesta salut i aquesta cohesió social, especialment en l'àmbit de la joventut. A través d'aquesta iniciativa, també aquí en el barri de Mas Iglesias hi guanya un equipament, allà on estem, que abans hi havia una escola. Avui comencem les obres per ubicar-hi aquesta zona esportiva, que ajudarà a dinamitzar la zona, a donar-li vida i també a aprofundir, a millorar el lleure dels veïns. El nou equipament serà possible gràcies a l'acord de col·laboració amb la Fundació Cruyff. Aquest projecte s'emmarca en una iniciativa que lidera l'entitat de l'exfutbolista i entrenador del Barça, en la qual es creen diversos equipaments esportius arreu de Catalunya. No és el primer projecte amb el que la Fundació Cruyff col·labora a la ciutat de Reus. L'escola Rosa Sensat va poder adequar diferents espais de joc gràcies al programa Pati 14 que gestiona l'entitat i l'any 2009 es va crear l'equipament esportiu de l'estació d'autobusos. Con Reus ya tenemos una larga historia, las escuelas de Reus todos cada año participan en nuestro torneo escolar, hay proyectos educativos y formativos. También en muchas escuelas hemos realizado el proyecto Patio 14, los patios de escuelas que mejoramos con pinturas. Y este, el proyecto de los campos, es proyecto estrella de la Fundación Cruyff. Aquest nou equipament portarà el nom del reusenc i jugador del primer equip del Futbol Club Barcelona, Sergi Roberto. Puigdemont va presentar ahir al centre de lectura el seu llibre, La crisi catalana. Ho va fer per videoconferència en un acte conduït per la diputada de Junts per Catalunya, Teresa Pallarès, i la regidora del PDeCAT a Reus, Montserrat Vilella. Al voltant de 150 persones han assistit aquest dilluns al vespre a la presentació del llibre de Carles Puigdemont, La crisi catalana, un reguitzell de reflexions de l'expresident català durant una conversa amb el periodista Olivier Mouton del setmanari belga Le Vif l'Express al voltant del conflicte polític que viu Catalunya i les possibles solucions que ell mateix planteja. L'acte ha estat conduït per la diputada del Parlament de Junts per Catalunya, Teresa Pallarès, i l'exdiputada i actual regidora de Reus, Montserrat Vilella, i ha comptat amb la presència de Puigdemont des de Waterloo, a través d'una connexió per videoconferència, en la qual ha destacat que el judici pel procés català, que està previst que s'iniciï la setmana vinent, és contra tot el país. Insisteixo que no és un judici només als independentistes. És un judici als demòcrates catalans que volen resoldre aquest conflicte votant. Per què? Sabran que demanar un referèndum per votar que no a la independència continua sent un crim de rebel·lió per l'estat espanyol. I per tant, defensant-nos davant d'aquest estat és també defensar aquells demòcrates catalans que volen votar que no a la independència ben legítimament en un referèndum. Pel que fa a les vies de diàleg, que considera que cal obrir amb Europa, ha posat a Donald Tusk com a exemple de possible interlocutor. Ha assegurat que cal explicar el fet català a Europa i a les universitats. A l'acte hi ha assistit el col·lectiu d'avis i àvies de Reus per la Llibertat, flamant Premi Imprescindible del 2018. Puigdemont ha aprofitat per felicitar-los i els ha encoratjat a seguir amb el moviment que cada migdia vesteix de groc al Mercadal. També hi ha assistit l'alcalde de Reus, Carles Pellicer, que ha tancat l'acte reclamant la llibertat pels polítics i activistes socials que es troben a la presó o a l'exili. I no deixem la cultura perquè el Premi Beca Roseta Mauri ha guardonat gairebé un centenar de ballarins i ballarines després de 4 dies intensius de dansa. El certamen se celebra cada 2 anys coincidint amb el Premi Internacional de Dansa i té per objectiu ajudar tots aquests joves en la seva formació artística. En aquesta 9a edició el festival ha batut rècord d'inscrits. Més de 700 ballarines i ballarins han trepitjat l'escenari del Bartrina, el Premi Beca Roseta Mauri d'enguany. Els alumnes de les escoles que formen part de l'Associació de Professors de Dansa de les Comarques de Tarragona han interpretat en total més de 1.150 actuacions, des del ball espanyol, clàssica, claqué o danses urbanes, ja sigui en grup, duos o individuals. El certamen ha guardonat a gairebé un centenar de participants. Entre tots ells s'ha reconegut a 3 ballarines i ballarins en les diverses modalitats i categories previstes. Per altra banda, també s'han entregat nombroses beques per a la formació
formació artística en diferents escoles de dansa de prestigi de Catalunya, de l'Estat espanyol, Itàlia, Portugal o Londres. En total s'han repartit moltíssims premis cedits per diversos ajuntaments, empreses i escoles de dansa. I el que han fet i han provocat és que totes les escoles i tots els alumnes i tots els profes hàgim pujat, ens hàgim exigit i no ens hàgim adormit potser una mica, perquè sempre hi ha un repte nou a seguir, no? Això és molt bo, tant pels alumnes com per nosaltres. És el reciclatge constant i els premis fan això. Podem fomentar una mica més la dansa, que una cosa que la gent no li dona molta importància i crec que se li hauria de donar més, i llavors des de, hi ha molt petits que venen a concursar aquí i ja si els hi va fomentant això, amb les beques i tot, doncs és molt guai. Durant el certamen, però, no només hi ha cabuda per a les exhibicions. En cada edició es duen a terme diverses classes dirigides pels membres del jurat en els diferents estils de dansa. Cada un d'ells també ha escollit les tres millors ballarines i ballarins de cada sessió formativa que han estat premiats amb xecs regal. Bueno, doncs a mi m'agrada molt participar-hi perquè pots veure el progrés de cada any i així doncs, proves a veure en què t'has equivocat i pots corregir-ho pels altres anys. És una experiència meravellosa, jo crec que és important perquè cada any pots millorar més. T'esforces molt, a part de que perquè ja vas a competir també tens moltes ganes i aprofites molt els profes, ja que són molt bons i sempre fan exercicis diferents dels que tu fas normalment en una classe habitual. Llavors és molt guai. Aquest certamen se celebra cada dos anys coincidint amb el Premi Internacional de Dansa Roseta Mauri i en aquesta novena edició també amb l'any de celebració dels 170 anys del naixement de la ballarina reusenca. I mirem també cap a la gastronomia perquè el restaurant Casa Macarrilla 1966 és el guanyador del concurs de la primera edició del Vermut in Cambrils, que es va dur a terme l'estiu amb la participació d'un total de 27 establiments. Cada restaurant havia d'elaborar un plat original relacionat amb el vermut i la localitat costanera, fer-li una fotografia i pujar-la a Instagram. La imatge més m'agrada s'emportava un premi de 1.000 euros, una recompensa que s'ha endut la Casa Macarrilla després d'obtenir quasi 5.000 likes. Vermuts Miró, impulsor de la iniciativa, en fa una bona valoració d'aquesta primera edició. Trobem que les xarxes avui en dia són molt importants i realment és important que la gent també pugui col·laborar. O sigui, que algú organitzi un esdeveniment i que després de tot això hi hagi un moviment a les xarxes socials fa que tot tingui com a més gràcia. I vam fer una reproducció del Pi Rodó de Cambrils, no? A més, amb diferents puestos on col·locar, no? Els petits aperitius que vam fer tot amb el producte de Vermut Miró. I amb Cambrils arribem al punt i final de l'informatiu. Nosaltres hi tornem demà a partir de les 2 del migdia. Fins llavors poden seguir informats a través de la nostra pàgina web canalreustv.cat i les nostres xarxes socials. Que passin una molt bona nit. Repsol t'ofereix el temps. Demà dimecres tindrem un dia amb un cel mig ennuvolat i amb l'existència d'alguns ruixats irrellevants a finals del vespre i durant la mitjanit. Les temperatures seran una mica més altes a causa d'aquest vent aponentat, sobretot les màximes. El vent bufarà fort de component nord-oest amb cops entre 60 i 90 km per hora.